Va, anem a la proposta ara teatral. Tornem al teatre, en aquest cas per parlar de la Mostra de Teatre de Barcelona. Ho farem, atenció, avui Nunca Visto exclusiva, parlarem de 3 obres a la vegada, Anem a passar llista. Hola, què tal? Bona tarda, Ja els noteu, que estan aquí. Tenim a la Montserrat Milian, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Que és la directora de l'obra Augsburg, ho dic bé? Augsburg. Aviam, ara en parlarem. L'Ivan Valero, què tal? Bona tarda. Bona tarda. També director de I Love New York. Exactament. Gràcies per venir. I, per acabar, el Lluís Parera, intèrpret i creador de Gènesi, una idea europea, també una altra de les obres que es podrà veure a la Mostra de Teatre de Barcelona, que, com deia, estarà fins a l'octubre i que hi ha tota una fase, hi ha 4 fases, si surt guanyadora o si surt de les més votades teniu oportunitat de tornar-la a fer, però en tot cas el que farem serà promocionar les obres que encara heu de representar. Comencem per la Montserrat. El 8 de juny teniu l'estrena d'aquesta obra de creació pròpia? De creació pròpia, sí. Gata Titània som una companyia de dansa. Tot el que fem és de creació pròpia i estem a la mostra aquest dimecres a les 9 de la nit. Amb ganes de participar d'aquesta mostra de Barcelona? Evidentment, moltíssimes ganes, sí. Una mostra que, a més, hem de dir que la seu és el Teatre del Raval, un teatre, per tant, acollidor per portar aquest muntatge, un muntatge de dansa. Sí, la veritat és que ja hi hem estat i ens sembla un lloc fantàsc. Què ens explicarà l'obra? Què veurem? A veure, Augsburg és una obra que pren com a referència una edat mitjana ruda, però ja et dic, només com a referència, per tractar el tema clau de la supervivència. És a dir, el fil conductor de tota l'obra és la supervivència, en moltes situacions diferents. Llavors pensem que l'edat mitjana i el nostre temps, en el fons, en l'essència no estan tan separats com aparentment pot semblar i a través d'això fem una mica de lligam entre els dos temps. Però em sembla brillant l'Augsburg, com ho dius tu, que ho diu millor, evidentment, que era la túnica de malles que vestien els cavallers. Correcte. Arran d'això ha sigut la inspiració d'aquest espectacle. Una miqueta sí. Prenem com a referència l'Augsburg, tal com el descriu Ramon Llull al seu llibre de cavalleria, i sí, partim de l'Augsburg com a símbol de protecció per treballar tot aquest aspecte de la supervivència al llarg de totes les escenes. Estem veient imatges de l'espectacle, no ensenyarem massa perquè llavors no hi anireu, és que són així també. 8 de juny, 8 de juny, aquest dimecres. Molt bé, doncs aquí teniu imatges d'aquest espectacle. També en tenim un altre, seguim. I Love New York, del projecte, com es diu? JK 052. És que m'ho poseu fàcil, És el nom d'un vol. Sí, ja els he dit als organitzadors, heu portat els més complicats. No. El 15 de juny, al Teatre del Raval. 15 de juny a les 9 de la nit, al Teatre del Raval. Què expliqueu? Aquesta obra va sobre 4 catalans que viuen a Nova York per diferents motius. Perquè abans parlàvem de novel·la negra i em sembla que té molta relació, no? Hi ha algun crim per aquí, Sí, l'obra arrenca amb una veu d'un forense que anuncia que hi ha 3 cadàvers. 3 cadàvers de 3 catalans. Però a l'obra són 4 personatges, amb la qual tot això s'ha d'anar cosint. Exacte. Que no pot desxifrar massa cosa, perquè tu imagina't, 3 cadàvers catalans a Nova York. Què fan 3 cadàvers catalans a Nova York? Exacte. Per què ha passat això? I l'obra explica què ha passat amb aquests catalans, per què han anat i quines han sigut les seves motivacions d'estar allà a Nova York i viure en una ciutat on tot va molt de pressa i si no vas al seu ritme, la ciutat fins i tot et pot esborrar del mapa, com passa en 3 dels seus personatges. Aquí tenim també creació pròpia, en el teu cas has escrit l'obra. Sí. Què et vas inspirar, amb un viatge que vas fer a Nova York? O vas fer un viatge a Nova York expressament per inspirar-te en l'obra? No, vaig anar a Nova York de vacances, 3 setmanes, perquè m'apassionava la ciutat, sempre havia tingut la idea i allà va sorgir. Fixa't abans que dèiem amb l'Eloi Vila que Nova York sempre és l'escenari dels assassinats i dels crims, Sí. Ja veig que sí. Sí, perquè a Nova York hi ha molta vida, hi ha molta mort, hi ha molt de tot, una mica, i és molt interessant perquè et proposa moltes coses que explicar. I aguantar l'espectador amb una obra així també ha de tenir el seu què, no? Aquesta tensió que fins al final suposo que s'esbrina. Exacte, perquè com veiem en el tràiler, hi ha aquests 3 personatges que estan en un terrat de Nova York, prenen un còctel i xerren de les seves coses. I això també fa que l'obra es vagi explicant tot una mica. Molt bé, ja ho veieu, aquí tenim una mica de tot, tenim dansa, tenim crims, i per acabar tenim Gènesi, una idea europea, amb el Lluís Parera, que ens pots explicar d'aquesta obra? Doncs que és de creació col·lectiva, també? És un espectacle de creació col·lectiva, és una idea original que neix de la Míriam Escorriola i l'Elisabet Sopasens,
I és un espectacle, sobretot, que ha nascut a partir de la improvisació i agafant el gènere de la comèdia dell'arte, que hi ha una sèrie d'arquetips que venen nascuts d'una màscara. Llavors, el que podem veure a l'espectacle són tota una sèrie de màscares i passarem per màscares de comèdia dell'arte, màscares larvàries i màscares més abstractes. Llavors, és un espectacle absolutament delirant, que neix del joc i del fet del peix gros, si es vol menjar el peix petit i com es defensa el peix petit. O sigui, tenim una illa perduda pel mar i tenim el continent europeu. Llavors, Europa vol annexionar l'illa, però en aquesta illa hi ha una sèrie de personatges que alguns estaran d'acord amb l'annexió i d'altres absolutament en desacord. Llavors, a partir d'aquí naixeran les relacions grotesques i delirants de l'obra. Fixa't tu, tot això sense moure's de l'escenari, un escenari nu, que juga amb això, com deies, a les màscares, exacte, tot el que és l'espai, tot l'imaginari el creem nosaltres. Que és el que té la comèdia de l'arte, no? Exacte, amb la interpretació. O sigui, és molt més important la composició dels personatges i les seves relacions que tot el que és l'espai. Això es crearà a partir de nosaltres. I el fet del teatre contemporani, no? Com deia, exacte, que de cop i volta trenquem el que és la comèdia amb un altre tipus de teatre més contemporani, més realista, i això també dona un altre volum a l'espectacle. Un teatre poc destacat, el de la comèdia de l'arte, que sé que sí que hi ha molts estudiants de l'institut que s'us impregna el tema de la comèdia de l'arte. Sí, però poc presentat. Però poc, exacte, molt poc presentat, present, no? Sí, suposo? És veritat, molt poc presentat. Ho heu fet expressament per la mostra, no? Per sortir guanyadors o...? Home, si sortim guanyadors, òbviament, però jo crec que tots els meus companys ens presentem a la mostra per a veure fins on ens porta i ben contents que ens hi presentem. Sí, sí. Aquí mateix tenim un exemple de barreja d'estils i de conceptes i tal. Com ho viviu, això, a l'hora de participar a mostres, concursos i tal, de veure aquesta barreja? Bueno, jo crec que és enriquidora i també hem de pensar que, igual com en el món les fronteres cada vegada estan més obertes i tot és més global, també en el món de l'escena cada vegada les fronteres entre un gènere i l'altre també estan més difuminades. En el nostre espectacle també hi ha una actriu amb màscara, per exemple, i també hi ha una mica de text, tot i que ens basem sobretot en l'expressió corporal i amb el ball, no? Ho està dient perquè veieu que teniu un rival aquí, eh? Sí. Però sí, no, en el cas de la mostra, vull dir, no hi ha competències, és a dir, que es pot casar tot bé, eh? I tant. I en el cas teu, per exemple, que és un cas bastant diferent al seu, també trobes que es pot casar tot? Sí, en el meu cas també hi colem, no és musical, perquè no ho és, però hi colem alguna cançó i la música és molt important. D'alguna manera, a vegades és més important del tot el que es diu en silencis o amb la música que no pas el text en si, per exemple. Però sí, trobo és molt important que en una mostra com aquesta, precisament, hi hagi tants gèneres diferents. Precisament aquest era un dels objectius. Ja que som tantes companyies, doncs mostrem tot l'art que podem fer aquí a Catalunya. Que, per cert, feu un viatge en el temps, no? Esteu als anys 80, no? Us recreeu als anys 80, pot ser, el teu muntatge? Hi ha alguna relació, no? No. Bueno, heu d'entendre que 3 obres hi ha un moment que ja... Sí, clar. Ja ho barrejo. Però sí que és veritat que en el cas... Ho deixarem, el dels 80 no ho tocarem, però en el cas de la mostra sí que és veritat que hi ha una gran feina i des del Teatre al Raval, si voleu, ho podeu anar a comprovar, de diferents estils, diferents companyies, que això també us dona oportunitat a tots vosaltres de manera de promoció. Sí, serà molt més rica la mostra i quan més gèneres hi hagi, més públic atrauràs al que és la mostra, perquè hi haurà una mica per tothom. I això també és molt positiu, perquè tindrem molt més públic. Molt bé, doncs va, ara us deixo els minuts de glòria. Montserrat, comença tu, que vinguin, que s'acostin allà al teatre el 8 de juny. Bé, jo penso que l'obra us pot agradar perquè és una obra on hi trobareu misteri, atavisme, hi ha expressió corporal, hi ha dansa, i hi ha una miqueta de tot. És una barreja de gèneres, en el fons. I bé, us animo a visitar, si no veniu, almenys que ens visiteu la web gatatitania.com, on allà podreu veure quina feina fem i tenir més informació sobre les nostres obres. Fantàstic, que aneu rodant, eh? Sí. Molt bé. Sí. Vinga. Jo crec que tothom que hagi estat a Nova York o que tingui moltes ganes o que sempre li hagi agradat molt Nova York per les pel·lícules, per tot el que ha vist, ha d'anar a veure l'obra, perquè hi ha una mica de tothom. Aquí hi ha una mica de totes les experiències, no només la meva en el viatge que vaig fer, sinó de moltes experiències de molta altra gent que estan en aquesta obra. I només per això ja val la pena anar-la a veure. El dia 15 a les 9 de nit. I Love New York. I Genesis, una idea... Jo crec senzillament que heu de venir a veure Genesis, una idea d'Europa. Un dels motius perquè es fan molts pocs espectacles de comèdia de l'arte
Llavors, quan més públic tinguem, més s'educarà el públic amb aquest gènere. I perquè és un espectacle absolutament cínic i crític amb tota la situació de la corrupció que hi ha ara mateix. Hi ha 9 músics, hi ha 7 intèrprets, i com a mínim, passar-t'ho bé, t'ho passaràs. O sigui que... Molt bé, doncs Ausberg, el 8 de juny, amb Gata Titània, I Love New York, projecte... JK052. Gràcies. Fins al 15 de juny, el 15 de juny, perdó, i Gènesi, una idea d'Europa de la companyia On Stage. El 10 de juny a les 9 de la nit. Molt bé, bé, està bé que em doneu aquests detalls. Doncs bé, ja ho sabeu que podeu participar d'aquesta mostra de teatre, que n'hi ha moltíssimes més, a banda d'aquestes. Mira, us han destacat a vosaltres, per alguna cosa serà. Potser teniu possibilitat o no. Ara em heu d'explicar això de les fases, perquè, clar, si surt escollida, llavors què passa? A veure, crec que ara som 40 participants i anem fent fases posteriors on van quedant la meitat. Ara en quedaran 20, després 10 i finalment 5. Exacte. Us dona possibilitat, diguéssim, de tornar-la a fer, no? Si passem la primera fase, sí. Molt bé. Hem de dir que el preu de l'entrada són 10 euros, és un preu mòdic, assequible a qualsevol butxaca. Això és car, barato, és barato. Això està... És molt assequible. Massa assequible i tot, Està molt bé. Molt bé. Mostra de teatredebarcelona.com, aquí teniu tota la informació d'aquestes companyies que hem parlat i d'altres. També hi ha linkat a les pàgines web de cada companyia, vull dir que està força bé. Nois, moltíssimes gràcies per venir.